estàs, Robi? Robi? Ei, hola, Anna. Què fas aquí? Què volies? Doncs, no sé. Vols jugar una mica amb mi? Sí, què vols jugar? Tria, el que tu vulguis. Doncs, no sé... Ah, t'he pillat. Ah, pares tu. Vale, ja vaig. És molt divertit. Sí. Anna, no corris tant, compte, que cauràs. Anna, cuida l'escala. No! Anna? Anna, estàs bé? Anna, hi ha algú que em pugui ajudar? Però, com ha passat això? Jo no volia que passés. Però, com ha pogut passar això? Mai ens havíem sortit del cos de l'Anna. Mai havia passat això i la veritat que l'exterior no m'agrada. És un fàstic. Jo m'estiraré al seu costat perquè estic cansat. Vosaltres? Sí, els minyons d'aquí. Que ens podeu ajudar a tornar al cos de l'Anna? Va, clar que sí, home. Clar que sí, que ens ajudareu, sí. Doncs mireu, ens trobem els dies 18 i 19 de febrer a la C Comtal, d'acord? Comptem amb la vostra ajuda, Moltes gràcies.